Cor d'hivern, d'Alessandro Montagnana. En Xip i els seus germans els agradava molt passar els dies d'hivern damunt dels cables de la llum, mirant com queien els flocs de neu i també jugant als equilibris. La vigília de Nadal es va desencadenar una terrorífica tempesta. Tots van alçar el vol a buscar un lloc on aixoplugar-se. En Xip també. Però en Xip no volava tan ràpid, així que va començar a cridar. Però els seus crits quedaven ofegats per la tempesta i ell vinga a volar i a volar i a volar fins que finalment va perdre les forces i va caure a terra. On havien anat els seus germans? S'havia quedat sol. Just en aquest moment va veure una casa i va pensar que potser allà havien anat a aixoplugar-se. En aquest moment, per la finestra de la casa, estava mirant la Lula. La Lula va veure en Xip i va sortir a fora i li va oferir la seva amistat. En Xip i la Lula van entrar a casa de la Lula i van decorar tota la casa de Nadal. Després van sortir a fora i van estar jugant amb la neu, fent ninots de neu, fent guerres amb boles de neu. S'ho van passar pipa. Quina tarda més inoblidable! Però en un moment determinat, en Xip es va posar trist. La Lula no sabia què li passava. Potser era nostàlgia. Just en aquest moment van notar que algú els estava observant. Es van girar i eren els pit-rojos. Havien vingut a buscar en Xip. Que bé! La Lula estava molt contenta per en Xip, però per un altre cantó es va posar trista. Se sentia tan sola, així que va començar a caminar en silenci en direcció a casa seva. Va entrar a casa seva i va pensar que li hauria agradat tant celebrar el Nadal amb el seu amic, en Xip. I va començar a recordar altres Nadals. I mentre estava recordant altres Nadals, van picar a la porta. La Lula va obrir i es va trobar en Xip, que li va oferir la seva amistat i la de tota la família. I vet aquí un gat, vet aquí un gos, que aquesta història s'ha pos. Si t'ha agradat la història, posa m'agrada. I subscriu-te al canal. Adeu!